Ya. No, no te dic que tu. Vale. M'he posat aquesta samarreta, és una mica així cutre, però... Estic rodant, estic gran. Això després ho... ens animen, no? Ens pinten, ens fan... No? No ens pinten? I això que està passant aquí, què se suposa que és? Un somni, una broma o...? Cúpula, ara... Un somni no ho crec. Ara... Acabo i et truco. Mira, aquesta és la bona. Definitivamente, esto no es un sueño. Definitivamente es una broma. De mal gusto, de muy mal gusto. Woody and Woody, així com està acabada avui en dia, és la pel·lícula que vaig imaginar aquell dia en què na Laura va enviar aquell text i el va llegir per primera vegada. Ell ja va veure que allà, al marge que fos o no seleccionada, hi havia un curtmetratge d'animació. Jo m'imaginava una pel·lícula d'animació amb una animació tradicional a 12 fotogrames per segon, no? Woody és especial. Sempre Woody és un parèntesis en el món del cine. I després de pensar-ho, donar-li voltes, vaig tenir clar que és l'únic interlocutor a l'alçada del brillant Woody Allen, de la seva genialitat, era un altre Woody Allen. El cine i el teatre es mesclen a la quinta edició del Teatre de Barra. Fins i tot veurem en Woody Allen per partida doble en aquesta edició. La mal! Sona molt malament. Teníamos muy buenas referencias de la obra en sí y nos animamos también, como fans de Woody Allen que somos, pues nos animamos a poner en marcha la producción del corto. A 12 fotogrames per segon se necessiten 8.640 il·lustracions per poder donar vida en aquests pocs més de 12 minuts de curtmetratge. En menudo lío se ha metido esta juventud. Quan la producció va arrencar, el primer que vam haver d'organitzar va ser un rodatge. Jo necessitava poder visualitzar aquesta pel·lícula abans d'arribar en el procés d'animació. A l'hora d'elegir els actors de Woody and Woody, vàrem cercar dos intèrprets que poguessin reproduir aquest registre còmic i irònic d'en Woody Allen, no? Nosaltres primer vam saber que no serien nosaltres, sinó que serien uns dibuixos, i després vam saber que no seria la nostra veu, sinó que seria la del doblador. Però els trets d'aquests personatges animats mos reconeixien. Clar, el que a mi em va passar també és que el reconeixia més ell que a mi, però perquè mos passava moltes hores actuant un davant l'altre. El que jo vaig demanar als actors va ser: no imiteu en Woody Allen, hem d'imitar en Joan Pera. La fisicalitat, els tics i els dubtes en la parla de Woody, però passat pel sedàs de com ho fa en Joan Pera. La imatge te sugiere sempre com tienes que hacerlo. Él tiene una actitud constante con las manos, ¿no? Cualquier cosa, cuando se pone nervioso, hace así. Casi que hay que doblarlo con las manos. Es el colon, el hígado, los riñones, indicios de cirrosis. Mierda, la cirrosis duele, ¿no? ¿Por qué bebes zumo de manzana? ¿Cuánto tiempo te queda? ¿Un año? ¿Un mes? ¿Tendré que pagar yo la cuenta? En Joan Pera era una peça fonamental perquè Woody and Woody tingués sentit i existís. És obvi que el diàleg té el pes fonamental de la història. Tota la informació narrativa, el 99% és tot el que està dient els diàlegs, no? I vaig escriure un mail en Joan Pera explicant-li quin era l'objectiu d'aquest homenatge i convidant-lo a formar-hi part. La idea era molt bona, el guion era molt bo i el personatge és molt potent. Entonces, por fuerza, algo habría de salir de aquello. Per mi el Woody Allen de tota la vida ha sigut el Joan Pera. Creo que empecé a hablarlo desde que hizo una película que se llamaba Historias de Nueva York. Y de esto debe de ser unos 30 años. Y he doblado unas 34, 35 películas de él. Per mi és la fusió de la imatge de Woody Allen i la veu d'en Joan Pera. Perquè en Joan Pera és un d'aquests dobladors que no ha intentat imitar el seu referent, sinó que ha creat la seva pròpia veu, literalment, no? Sin embargo, sí que es verdad que, en mi caso, y en algunos personajes, le pongo un poco de mí mismo, ciertos matices míos. Y empezaría a preguntarme si ella es más despreciable que yo en realidad. Y comparativamente, volvería a valorarme, y a amarme. ¿Más que a ella? Naturalmente que más que a ella. Quan
quan en Joan Pere va començar a dir les primeres frases, vull dir, va ser molt emocionant perquè les havíem sentit dins el cap tantes vegades i les estava traient talment com esperàvem. Hi ha una frase que vam emplear des del principi a la fase de recerca de finançament, que era que nosaltres volíem uns dibuixos amb una línia molt orgànica que vibrava al ritme de jazz. Pues para el corto buscábamos un estilo que resumiera todo el carácter que tiene Woody Allen, ¿no? Entonces, y queríamos que fuera algo muy conceptual. Bueno, en un principio sí que la estética iba más cargada de detalle, tenía sombras y tenía rellenos, las profundidades se marcaban también con rellenos de trazo. Y bueno, y adaptamos ese diseño a lo que es la animación. No hay que olvidar que es una animación en 2D, un estilo sencillo, con muy pocas líneas y al final lo que consigues es un producto limpio y que parece una estética pues un poco de cómic de los años 80. Una estética como muy orgánica, que recordará como a los dibujos a mano alzada, con una textura de grafito, de lápiz, carboncillo. Y tampoco que estuviera muy sobrecargado, porque teníamos en cuenta desde el principio que tenía que ser un trabajo de animación. Bueno, pero ¿no te quejarás de Diane? Jamás podría quejarme de Diane. Jamás podría hacer otra cosa que enamorarme de Diane. Como metodología, digamos que es una metodología mixta, porque utilizamos de base principal para el acting de los personajes, era unas escenas filmadas, ¿no? Y luego más adelante utilizamos una metodología que se llama Rotomation, que es adaptar figuras 3D dentro de lo que sería un plano cinematográfico. Las cosas nos servían perfectamente, pero en el cap y mancaba algo. Porque era bastante complicado mantener el diseño de Ángel Luque. Lo más importante no es que sea una fotocopia literal de esa persona, sino que captemos su esencia y captar de alguna manera el alma e inyectársela al dibujo. Estaban tan obsesionados en que en todo momento semblés en Woody Allen que quedaban como más rígidos, ¿no? En algún momento parecían más bien primos de Woody Allen. Per tant, damunt aquesta filmació que teníem, vàrem integrar un modelat 3D del cap i després el vàrem animar damunt a la pròpia filmació. Pero les faltaba la expresión facial, ¿no? Eran unas cabezas que estaban totalmente inexpresivas. Entonces hicimos la animación facial sobre estas cabezas ya de manera tradicional. Sí que había que dar un poquito de personalidad. Si había alguna animación pues, que requería exagerar un poquito algún movimiento, pues sí que se hacía. Este es en plan acabado, ¿verdad? Uh-huh. Está cojonudo, Antonio. Jo veia l'animació i crec que no se va perdre en cap moment l'essència que nosaltres vàrem fer feina i vulguis o no, encara que sigui animació, està allà. És molt emocionant. És com si realment s'ha complert l'objectiu inicial i el que jo imaginava dins el meu cap en escriure el text. Una de les parts més gratificants del procés de producció d'una pel·lícula és el enregistrament de la banda sonora. Va anar fluidíssima. A la primera hi va haver química, una explosió de química. Tots vàrem fer un petit assaig allà i bum, endavant. I se va gravar tota d'una estirada. L'estil de la música de Woody and Woody havia de ser forçosament swing. Fem un homenatge a Woody Allen, per tant, hem de fer una banda sonora que sigui un univers de jazz. Que fa Dixieland, fa jazz, fa swing antic. Ell va afegir un tipus de sonoritat d'alguna manera ingenua, d'alguna manera infantil. A mesura que van canviant els temes, doncs, la música va acompanyant i hi ha molts punts que va reforçant. De manera que la música no la podem deixar apartada com si fos un pianista que està allà en el bar de fons. Woody Allen frente a Woody Allen es el eje de un cortometraje español en el que el director de Manhattan conversa consigo mismo. Una historia de animación que nos acerca a la vida y la carrera del cineasta. Para mí, Woody and Woody es un corto especial. El resultado para nosotros es óptimo.
Desde mi punto de vista, después de haber trabajado en otros proyectos, me parece que es una obra maestra. Para luego no solo que veas que se mueve, sino que además acaba teniendo la voz de Joan Pera, pues me parece alucinante. Me ha gustado mucho doblar a Woody Allen y para mí ha sido un honor. Al resultat final se veu aquesta admiració que tothom de l'equip artístic, tècnic, té per Woody Allen. O sigui, està treballant en el meu estudi, escoltant i mesclant i editant la veu d'en Joan Pera. És una passada. El meu somni, la fita definitiva que m'agradaria assolir, és que amb Woody Allen arribés a veure el curtmetratge i fins i tot que m'es pogués traslladar que li ha agradat l'homenatge que li hem fet. I d'alguna manera m'agradaria dir-li que tot això que hi ha aquí ficat és fruit d'haver pogut assistir cada any a veure les seves pel·lícules. El resultat ha sido muy bueno, o sea que... Feliz día.